una cosa que tothom sabia que passaria. La manca de funcionaris estatals a Balears és un fet que, clar, els sous són molt baixos i la gent que ve de fora, evidentment, amb un sou de mitja de 1.100 euros, si no té una estructura, un suport familiar, aquí no se pot viure. El Ministeri, per suplir aquestes carències, no va tenir més brillant idea que fa 2 anys tots els funcionaris que havien aprovat de justícia es van obligar, entre cometes, a venir a Balears. Ja van avisar que aquesta gent, a les primeres de canvi, la primera que poguessin, se'n anirien. I clar, primer concurs de traslats que han pogut anar-se'n, doncs així que en van venir, se'n van tots. A Canaris cobren uns 500 euros més de complement de residència. A Ceuta i Melilla uns 700, i aquí la mitjana del complement de residència són 60 euros. En el reste del territori espanyol també se cobra més. El lloc allà on se cobren menys d'Espanya, els funcionaris de justícia, és a Balears. Aquí just se celebrarà de moment el jutjat d'instrucció. Allà on se celebrarà molt fort serà en el jutjat de Sergeria. Per què? Perquè hi ha moltíssim de jutjats civils, mercantils i socials que és allà on hi van anar el gros d'aquests funcionaris. I tots els que se'n van són d'allà, que la bossa d'interinos està completament agotada. No tenim interinos avui per cobrir totes aquestes places que s'aniran.